Oi! Hola! M'heu enganxat. Hola, nens i nenes. Hola, famílies. Sabeu què estic fent? Estic preparant la 13 per al meu conte d'avui. Sí, he preparat aquest drap de color blau perquè aquest conte succeeix al fons del mar. Al mar, aquell lloc on us agrada tant anar ara que ve l'estiu. Sí? Ai, doncs mireu, aquesta és la història d'un peix molt especial que tenia totes les escates brillants. Era el peix més admirat de l'oceà. Sabeu de qui parlo? Aquest és un conte que es va exhaurir a la majoria de les llibreries, es va fer molt famós. I jo tinc la sort de tenir-ne un exemplar. Ara ja es pot trobar. Bé, abans de començar, però, vull ambientar una miqueta més això. Tenim el mar, i sabeu que al fons del mar hi viuen molts animals. Com, per exemple, aquest d'aquí, un hipocampus. Què és un hipocampus? Un cavallet de mar. Hola, cavallet de mar. El deixem per aquí? Mira, un cavallet de mar per aquí. A veure, posarem també... Ui, mare de Déu, mireu aquest. Ui, una sèpia. Escolta'm, et deixarem per aquí tu també, eh? Una sèpia. Una sèpia. A veure, què més tenim per aquí, per aquí... Ui, mira aquest... Aquest li encanta fer piruetes. Una ratlla, la deixarem per aquí. Vine, cap aquí. Ups, cap allà. Així. Així la ratlla. Què més? Què tenim per aquí? Ui, aquest és molt divertit. Aquest, a més, era el protagonista d'una de les pel·lícules més famoses de la història de Disney, La Sireneta, mireu. Ui, hola! Aquest no és el Sebastián, però és un cranc, un crustaci. També viuen al fons del mar i els agrada amagar-se al mig de les pedres, que sí? Que sí? El que no entenc és per què aneu endarrere. Així, van endarrere. És una mica complicat, no, això d'anar enrere? Et deixo per aquí, d'acord? Mira, amb els nostres amics del fons del mar. Aquí tenim un cranc, un cavallet de mar, una sípia, una ratlla... Què més tenim? Oh, nens i nenes! Oh, que m'ha agafat el braç! Deixa'm anar! Que em deixis anar! Oh, mireu! Ui, quina boca! Mira cap aquí! Mira, que s'ha escapat! Mira! El torno cap aquí! Aquí! Ai, el tauró! Ai, clar, és que al fons del mar hi ha de tot. Hi ha peixets molt bonics i peixets de colors, com el Nemo. Però hi ha el peix pallasso. Però hi ha animals molt grans i també alguns de molt perillosos. Aquest és un carnívor gegant. Ai, bé, ja el deixo aquí tancat, eh? A veure... Ja ha marxat. Bé, crec que ja ho tenim tot. Anem pel conte, que està aquí dins de la meva capsa dels contes. Aquí. Mireu-lo, el conte del peix irisat. Què diu la història del peix irisat? Lluny, a l'alta mar, hi vivia un peix. Però no era un peix corrent, no. Era el peix més bonic de tot l'oceà. El seu vestit d'escates resplendia amb els colors de l'arc de Sant Martí. Voleu conèixer el peix irisat? A veure, peix irisat, vols sortir a conèixer aquí els nostres espectadors? Hola, nens i nenes! Soc el peix irisat i he vingut a fer companyia a la Farners per explicar aquest conte. Heu vist quines escates? Ens les ensenyes? Aquí? Mira, encara n'hi queden algunes, eh? Perquè altres les va perdre. Ara sabreu per què. Ens ho expliques? Sí? Doncs vinga, som-hi. Resulta que era un peix molt bonic. Els altres peixos admiraven les escates tornassolades. Li deien el peix irisat. Vine, peix irisat! Vine a jugar amb nosaltres! Però el peix irisat passava sempre de llarg, callat i orgullós, i feia lluir les seves escates així. No volia saber res amb els altres. Ell era tan guapo, tan especial, tan perfecte. Ai, un dia, un peixet blau el va perseguir nedant.
i li va dir... Aquí el tinc, el peixet blau. Peix irisat, espera'm, que em podries donar una de les teves escates lluents, em faria tanta il·lusió. I què us penseu, que el peix irisat li va donar una de les seves escates precioses? No només no li va donar. Mira, que et regali una de les meves escates? Ah, però què t'has pensat? Au, vinga, fuig d'aquí! Pobre peixet blau, però com havia gosat demanar-li una escata? Si les escates eren el que més estimava aquest peix de tot el món mundial. Vaja, de tot l'oceà. Això sí, el peixet blau, sabeu què va fer? Se'n va anar a veure els seus altres amiguets, perquè el peixet blau tenia molts amics. Els estic buscant. Mireu els seus amics. Estaven tots allà amb un banc de peixos. I va arribar el peixet blau. Oi, però què et passa? Què et passa, peixet blau? És que el peix irisat li he demanat una escata i m'ha dit que no la volia compartir amb mi. I m'ha fet fora de mala manera. Oh, aquest peix què s'ha pensat? Què s'ha pensat? Que perquè té les escates més precioses de l'oceà et pot tractar així? I sabeu què va passar? Doncs que de cop i volta ningú volia estar amb ell. Quan el peix irisat passava per allà, ningú li deia res, ningú li feia cas. I ell no ho entenia. Com pot ser que ara ningú em miri? Com pot ser que ara ningú em digui res? Però si jo sóc el peix més guapo de l'oceà. De què li servia ara tenir aquestes escates tan boniques? De què li servia si ningú volia estar amb ell? Amb aquestes que es va trobar a una estrella de mar. Mireu aquesta estrella. I el peix irisat li va preguntar: escolta, tu saps què està passant? Però si sóc molt bonic. Com és que no agrado a ningú? I l'estrella li va dir: en una cova, darrere el banc de corall, hi viu el pop octopus. Potser ella et podrà ajudar. Així que el peix irisat va decidir anar a visitar el pop octopus. Qui hauria de ser aquest pop? El peix irisat va trobar la cova. Era ben fosca. Amb prou feines s'hi veia, però de sobte van aparèixer dos ulls lluents que el miraven fixament. Mireu, aquí està, el pop octopus. Sabeu què li va dir? T'estava esperant, peix irisat. Les onades m'han explicat la teva història. Escolta el meu consell. Regala a cada peix una de les teves escates. Una de les seves escates. Aleshores ja no seràs el peix més bonic de l'oceà. Però tornaràs a estar content. Però, octopus! Però el pop no li va pas donar temps a que ell pogués dir alguna cosa. Se'n va anar. I el peix irisat es va quedar molt pensatiu. Com? Donar una de les seves escates? Però ell no podia donar una de les seves escates. Les seves escates eren lluents, boniques, i el feien molt feliç. No podia fer això. No podia fer això de donar les seves escates. Amb aquestes, que va passar per allà, el peixet blau una altra vegada. Peix irisat, sisplau, no siguis dolent amb mi. Sisplau, que podries compartir amb mi una de les teves escates. El peix irisat es va quedar dubtant. Què faig? Jo no vull, són meves i m'agraden molt. Però se'n van recordar del que li havia dit el pop octopus i va pensar que potser havia de seguir el seu consell. Ai, va, una escata no la trobarà a faltar, no? Doncs va, i li va donar una de les seves escates.
el peixet blau se'n va anar supercontent. Gràcies, gràcies, peix irisat, que generós que has estat, moltes gràcies! I el peixet blau se'n va anar supercontent a explicar a tots els seus amiguets que el peix irisat havia compartit amb ell una de les seves escates. Mireu, quina imatge tan bonica, quan li dona l'escata. És un moment molt important, perquè a nosaltres no sempre ens agrada això de compartir. El peix irisat tenia unes escates que eren seves, que ell estimava molt, i no tenia per què donar-les. Però ell va entendre que si potser les compartia, doncs faria feliç a l'altre peixet. I això va ser el realment important, que ell es va adonar de que podia fer feliç a un altre compartint. El peixet blau lliscava com un llamp dins l'aigua amb la seva escata lluent, de manera que el peix irisat aviat es va trobar envoltat d'altres peixos. Tots volien una escata lluent. I ves per on? El peix irisat va repartir les seves escates aquí i allà. I cada vegada li feia més il·lusió. Cada vegada que donava una escata, en tenia una de menys, però era una mica més feliç. Uau! Com més brillava l'aigua al seu voltant, millor se sentia entre els altres peixos. Finalment, només li va quedar una escata lluent al peix irisat. Havia regalat totes les altres. I era feliç, com mai ho havia estat abans. «Vine, peix irisat, vine a jugar amb nosaltres», li deien els altres. «Ja vinc», deia el peix irisat. I se'n va anar molt content amb els seus nous amics. I conte contat, aquesta història submarina ja s'ha acabat. Bé, nens i nenes, famílies, aquesta història d'aquest peixet tan especial, tan irisat, tan brillant, espero que us hagi fet reflexionar una mica. Ell es pensava que ho tenia tot perquè era tan especial, tan bonic, perquè tenia aquest vestit que ningú més tenia. Però en realitat no tenia gaire res i no se n'havia adonat fins que es va trobar sol. A vegades cal que ens passin aquestes coses per fer un canvi. Però vosaltres encara hi sou a temps, encara podeu fer canvis abans d'arribar a aquests extrems. És important tenir cura dels amics, tenir cura de les coses especials. I si tenim moltes joguines o poques, o una roba que és així, una roba que és aixàs, en el fons no és l'important. El més important és qui som i com som. Doncs bé, us envio molts petons, avui petons de bombolles, dins el fons del mar. Fins a la propera!